Hola, bon dia. Què tal, senyores i senyors? Feliç any nou. Benvinguts al programa Magazine, ja saben, referent de la província de València, però de tu, i saben vostès que estan a Grup Televisió. I, bueno, com ha començat l'any? Espero que molt bé, espero que estigueu gaudint amb els vostres sers estimats. Crec que sí, comencem amb força. Recordar-vos també que avui, bueno, fa un oratge, la veritat és que molt bo, al voltant de 15 graus, certs clars, i bueno, la veritat és que si està ben a gust, sobretot si tenim una convidada tan especial com la que tenim així davant. Què tal? Com estàs? Estem parlant amb Laura Capcir de Xúquer Viu. Què tal? Com estàs? Molt bé. Benvinguda, un autèntic plaer, perquè així hem entrevistat alguns representants de l'associació cívica Xúquer Viu, els avance, una miqueta per a aquells que no sàpiguen. Xúquer Viu es va crear al 2003 i és una plataforma en defensa del nostre estimat riu Xúquer, que ja saben que pateix des d'una gran sequera, no?, al voltant, no?, sobretot perquè hi ha un cabdal d'aigua molt, molt, molt baixet i, evidentment, els agricultors, que també han vingut així alguna vegada entrevistats, ens han comentat que, bueno, que aquesta sequera persistent el que fa és que precisament no hi hagi un reg adequat dels nostres camps. També hi ha altres problemes relacionats amb el Xúquer. Abans hem comentat també el tema del cabdal, però també hi ha alguns punts claus al voltant del riu on encara continua contaminat, no? Sobretot a l'altura de quan comença Antella, Alzira, ahí s'aboca alguns vertigs que són perniciosos per al nostre estimat riu. Per a parlar d'aquestes qüestions i altres, i d'una cançó molt especial que anem a presentar-los així ara, al voltant de Xúquer Viu, tenim així, com hem dit, a Laura. Què tal? Benvinguda. Moltes gràcies, encantada de compartir esta estoneta amb vosaltres. Un autèntic plaer, com hem dit, des del 2003, no? Sou un referent important. Efectivament. Per al nostre estimat riu. Jo sempre dic estimat riu, no? Perquè moltes dècades, no?, hem viscut d'esquenes al riu, no? Sobretot, per exemple, la Serna de Sueca, no?, sempre s'ha dit, no, és que vivim d'esquenes al riu, perquè no s'ha posat mai el focus en el riu i la importància que té, no? Perquè el riu és molt important, Laura. Estimat i necessari per a la supervivència de la nostra espècie. La veritat és que sorprèn el que tu dius, aquesta inconsciència i aquesta desvinculació que tenim, no només a nivell de físic, no?, de veure el riu o no veure-lo, que bueno, podem comentar també, pues, a dia d'avui sabem que en molts trams del riu no el vegem per aquesta canya invasora que n'hi ha, que ara pues, n'hi ha afortunadament un projecte per llevar-la des de Sumacàrcer fins a la desembocadura. Canya a la canya, no? Canya a la canya. Canya a la canya, m'encanta el títol. Sí, el títol és... És potent. Sí, originari d'ací d'Alzira. Aleshores, no només físicament, sinó inconsciència del que representa el que estem dient el riu en la nostra vida, perquè moltes poblacions s'abastixen l'aigua que consumim, que és per l'aixeta, ve d'aquest riu. Correcte. I no som conscients d'este fet, ni tan sols som conscients de què fem en eixa aigua i què passa una vegada així per l'aixeta, el que vertim. Parlem dels... Sempre, de vegades ens enfoquem en lo macro, no? I està molt bé, i ahir Xúquer Viu té un paper importantíssim de vigilància i de reivindicació i de reclamació davant dels estaments polítics, de les institucions, vigilar aquests cabdals i aquests abocaments, però també no hem d'oblidar que com a ciutadans i ciutadanes individuals tenim un paper molt important i que xicotetes aportacions en el nostre dia a dia, xicotets gestos, també tenen un gran impacte. Totalment. I un poquet jo dins de lo que és l'associació treballo la part més educativa, perquè jo soc professora de música, no, ni de biologia ni de coneixement del medi, soc una ciutadana més, però sí que és veritat que trobo molt potent el fet d'educar justament això, en aquesta protecció del riu, en aquesta posada en valor i en com el tractem nosaltres en el dia a dia i què podem fer des de lo micro. Molt bé, molt interessant, una ciutadana
compromesa, que també és molt important. No? A nosaltres ens encanta i sobretot si d'ací podem fer difusió, perquè cada vegada hi ha metges ciutadans i ciutadanes compromesos amb el riu, seria fantàstic. De totes maneres, per què hem convidat també a Laura? Bàsicament també, evidentment, per a donar llum, no, a Xúquer Viu, a aquesta plataforma tan important, no? Però també, avui és un dia especial perquè anem a presentar una cançó. No sé si es podies avançar, Laura. Sí, fa un any en l'assemblea de Xúquer Viu va eixir... se va estar debatint sobre propostes per celebrar este 20 aniversari que has comentat i una de les propostes que va sorgir era la creació d'una cançó. Arran d'ahir vaig presentar un projecte d'educació mediambiental que seria Cantem pel Xúquer, que era per aconseguir crear esta cançó de forma col·lectiva i que implicara a molt d'alumnat, molt de professorat, i així n'ha sigut. I la veritat és que estem molt satisfetes del resultat, perquè ha quedat això és un producte immaterial, a més la música apel·la a les emocions, perquè moltes vegades ja està vist que el discurs de l'alarma, de l'amenaça, no funciona. Com diu la doctora Jane Goodall, és de cor a cor, quan tu tens que parlar, i jo crec que en aquesta cançó, que després donarem més detall, justament s'apel·la a l'esperança, a l'optimisme, però també a l'acció. Anem a escoltar i a delectar-nos amb la cançó de Xúquer Vivents. Que són rebels, lluita per un xúquer net, un xúquer viu, lluita pel nostre destí. El xúquer no parla, el xúquer ens canta, què aneu a fer per mi? Un xúquer net, un xúquer viu, lluita pel nostre destí. Un estiu per contemplar, un hivern per brollar, baix de l'ombra de l'Albert, a la vora del riu Xúquer menjarem meló d'Alger. Guardarem el teu batec, farem saber que tu el mereixes, que pel teu futur lluitem. Aigua de vida, aigües d'un riu, cantem per viure i beure el xúquer viu. T'estimem fort i et cuidarem molt bé, som i serem xúquer vivents. Aigua de vida, aigües d'un riu, cantem per viure i beure el xúquer viu. T'estimem
supervivents. Acabem de veure la cançó Supervivents, quina autèntica meravella, un autèntic plaer escoltar-la, et donaven ganes de ballar, estàs a punt de llevar-me el micròfon, vale, la petaca i començar a donar-ho tot. Laura, tu has dit abans, una cançó feta de cor per a que arribi als cors, no? És molt important la emotivitat en el missatge. Així és, la veritat és que m'emociona cada vegada que l'escolte de nou. I després contar-vos un poquet tot el que hi ha darrere d'aixòs 3 minuts de cançó. Va ser, com us he dit, el concurs Cantem pel Xúquer, que es va llançar a totes les escoles de primària i instituts de secundària i escoles de música per a que es creara una lletra dedicada al riu Xúquer, que el posara en valor, que abarcara les seues característiques, tant físiques com també les problemàtiques que tenia. Per això, des de Xúquer Viu van crear una sèrie de materials de suport que ara estan a la disposició. En la pàgina de Xúquer Viu, si aneu a la pestanya de Xúquer Vivents, ahir el professorat i el públic en general teniu a vostra disposició aquests recursos per a que els feu servir. I per exemple, van fer una presentació digital, un Geniali, que se diu Viu el riu, i on hi ha 3 apartats. Una és el que hem dit, les característiques físiques i geogràfiques, la fauna, la flora, que mesura el riu, on naix, on desemboca, curiositats i dades sobre el riu. Després tenim una part més cultural, com les tradicions arrelades al riu, com pot ser, per exemple, la maera d'Antella, que és patrimoni de la humanitat. I després, com cuidem el riu, l'apartat de Cuidem el riu, el que hem comentat abans. Després hi ha també un Kahoot, que és una gamificació. En aquests moments el Kahoot està l'enllaç que té el professorat és ineditable per a que cadascú se'l pugui adaptar a la seva aula i a partir d'ahir se va... O sigui que simplement han d'entrar a la pàgina web? A la pestanya de Xúquer Vivents i ahí estan tots els recursos que s'han generat des de l'inici d'aquest procés. Que es pot aplicar a diverses escoles, instituts, etc., per a l'alumnat en general. Efectivament. I després vam rebre 52 propostes de lletres, van participar més de 600 alumnes de 18 poblacions valencianes i el jurat es va reunir i d'ahir van eixir les 2 lletres guanyadores que són les que conformen el que és el cos de la lletra d'esta cançó, que va ser el Ceip tirant lo blanc d'Ací d'Alzira, les classes de 5è i 6è, i després la classe de primer de producció musical del Berenguer Dalmau de Catarroja. A partir d'ahir, amb la lletra creada, es van encarregar a membres del Diluvi, a David Payà i a Dani García, la composició de lo que va ser la música. I després la tercera fase ja va ser l'enregistrament de les imatges i de la música, per suposat. Per a aquest efecte comptarem amb la participació de músics i músiques valencianes, alguns molt propers al riu, com pugui ser Carola Mendoza, que és d'Ací d'Alzira, del grup Limbotec, Toni de l'Estal, Dani Miquel, Gem, que també en aquests moments treballa en Sumacàrcer, Maria Faubel, Marta Burgos, com hem dit, Dani Payà i David García. I passarem a aquest enregistrament, que va ser també així molt proper, en el Fort de Carrascosa, als estudis de Josep Maravilla, en la Casona, i en la realització i el muntatge vam tindre a Lluc Avellan.
Vull dir que tot gent... bueno, m'he deixat també, me deixaré algú segur, val? És fàcil, Però Josep Nadal també ha participat Que bé. en aquest enregistrament i Marta Burgos a la guitarra, no sé si ho havia dit. M'encanta perquè és gent que té molt d'interès, no? Revitalitzar la importància del riu Xúquer, del nostre estimat riu Xúquer, i també d'una forma desinteressada que vulguin participar, no? Que realment hi ha un interès per cuidar el riu, però un desinterès perquè realment no és una transacció laboral o econòmica, simplement és gent que estima el riu i que decidís recolzar la plataforma Xúquer Viu. Efectivament, sempre quan hem proposat el projecte als diversos artistes sempre hem rebut molt bona resposta i tot el món, perquè ha hagut artistes que potser no s'han pogut, finalment no han pogut participar, però sempre tots dient, ai sí, feu molt bona tasca, moltes gràcies i bueno, el que tu dius, molt agraïts i molt agraïdes per aquest projecte que la veritat ens sentim orgullosos del producte perquè era el que buscàvem. No? Jo tinc la sensació, Laura, que actualment vivim en una època de consciència, de major consciència respecte a la importància del riu Xúquer i també anem a fer-ho extensible també a l'Albufera. No? Però al mateix temps vivim en un moment més crític, tant del riu com de l'Albufera, perquè no sé si saben vostès que, per exemple, els cabdals tant de l'Albufera com del riu Xúquer estan baix mínims i al mateix temps s'està produint uns trasbassaments actualment que el que fan encara precisament és que quan falten 15 quilòmetres per a la desembocadura del riu pràcticament ja no arriba aigua. Exacte. No només està en una situació crítica, sinó que està compromesa la seva aigua. Per exemple, l'actual govern ha signat aquest trasbassament a Sobrans per a 10 anys en un cabdal fixe, quan hauria de ser una cosa que s'hauria de revisar anualment, en funció de les pluges, en funció... Correcte. Si no plou no hi ha aigua, i si no hi ha aigua, evidentment, com vas a fer un trasbassament, no? I deixar pràcticament tota la zona de la ribera, no? Sense abastir. Efectivament, i d'ahir la importància de Xúquer Viu i del seu activisme que ara mateixa, per exemple, ha iniciat aquestes al·legacions contra aquesta decisió del govern. Per això és important... sempre se pot aportar de diferents formes, no? Però cada un té unes circumstàncies personals i el suport de les persones també és molt important. Si potser no pots donar el teu temps, donar suport a aquesta associació que, per exemple, ara pagarà advocats per a que puguen fer aquestes al·legacions i que en altra època van aconseguir, si no parar aquest trasbassament, que fora de l'últim tram i que... Sí, són 2 quilòmetres, 4 o 5 quilòmetres, no? Exacte, els darrers. Sí, perquè clar, així quan vingué Paco, també de Xúquer Viu, va comentar precisament que hi havia un trasbassament que es feia normalment 4 o 5 quilòmetres, però ara s'està situat al voltant d'uns 15 quilòmetres abans, no? Però bàsicament a partir de l'altura de Fortaleny, Sueca-Fortaleny, ahir ja pràcticament l'aigua va minvant d'una forma considerable. Efectivament. Aleshores, això, el que estem dient que és superimportant que, prenguem consciència de la situació, que la gent ho pot veure més o menys, que això és així, que és una realitat, ha de tindre consciència de que en un moment o altre va afectar-nos al nostre dia a dia. Suposo que ahir serà quan obrim els ulls, però potser és una miqueta tard. Mentre el ciris creixin per l'aigua de l'aixeta, la gent no se n'adonarà. El moment que falta l'aigua de l'aixeta diran, sí està passant alguna cosa. Efectivament. Aleshores val la pena començar a reaccionar ja i donar suport d'una forma o altra a esta associació i a aquest activisme i a aquestes persones que jo dic que són els guardians del riu. Jo, com vos he dit, me dedico més a la part mediambiental, però en Xúquer Viu hi ha gent com Paco, com Roger, com Tomàs, que van mesurant cabdals, van observant l'aigua i que fan aquestes denúncies tan necessàries. I ja saben, senyors i senyors, tots podem col·laborar, tots podem aportar el nostre gra d'arena per a salvaguardar el nostre estimat riu. Com poden connectar-se amb la plataforma? Com vos he dit, xúquerviu.net, volia comentar una coseta, que és que l'any passat es va decidir que els menors de 30 anys, perquè volem posar el focus en la gent jove, per només 10 euros a l'any poden ja donar suport a
aquesta associació i després per un mínim de 20 euros l'any que no és pràcticament res, i ahir ja entrant a sugarviu.net està l'enllaç i poden associar-se, i ja dic que el grau d'implicació pot ser des de la coordinadora fins simplement a ser membre i estar ahí darrere d'aquest projecte. Moltíssimes gràcies, Laura. Gràcies a vosaltres per donar-nos veu. Sí, estàs convidada a seguir quan vingues i noves activitats, aquesta gran creativitat que sempre demostra Sugarviu, no? Per a poder arribar a la gent, és molt benvinguda. Qualsevol acció que teniu les portes obertes. Moltíssimes gràcies, Rafa. Fins pronte.